Hola, nens i nenes de segon. Avui anem a fer matemàtiques. Treballarem sumes, treballarem restes, treballarem la taula del 4 i problemes. Us ensenyo com he estructurat jo el full. Columna de sumes, de l'1 al 10. Poseu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I columna de restes igual. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I el resultat directament, com els que fem a l'escola, d'acord? A veure, a sota la taula del 4. També dues columnes, de l'1 al 5 i del 6 al 10. 4 per el que us dicti i el resultat 4 per, d'acord? Per la banda de darrere, jo he posat els problemes, d'acord? De l'1 al 5 i el resultat directe, també com fem a la classe. Si són 6 cadires, 6 cadires. Si són 7 galetes, 7 galetes. I al final, el problema del dia. Aquí no heu de posar el resultat directament. El que heu de fer és escriure les dades, que eren aquelles pistes, aquella informació que ens dona el text del problema, perquè ens ajudin a solucionar-ho. L'operació, que són les sumes, les restes, la multiplicació, el que necessiteu per arribar a la solució. I aquí sí que poseu la solució, d'acord? Doncs vinga, som-hi. Comencem amb les sumes. Jo us ho dictaré i després us repetiré una altra vegada per si algú s'ha perdut. I si tot i així algú es perd, doncs es pot tornar a posar el vídeo, cap problema. Vinga, 4 més 7, 5 més 5, 10 més 6, 6 més 2, 3 més 5, 7 més 4, 8 més 8, 9 més 5, 4 més 3 i 9 més 9. Repeteixo, 4 més 7, 5 més 5, 10 més 6, 6 més 2, 3 més 5, 7 més 4, 8 més 8, 9 més 5, 4 més 3 i 9 més 9. Columna de restes, recordeu, de l'1 al 10. 12 menys 2, 9 menys 4, 5 menys 3, 8 menys 6, 11 menys 3, 9 menys 6, 7 menys 5, 6 menys 6, 4 menys 1, 16 menys 6. Repeteixo, 12 menys 2, 9 menys 4, 5 menys 3, 8 menys 6, 11 menys 3, 9 menys 6, 7 menys 5, 6 menys 6, 4 menys 1 i 16 menys 6. Vinga, multiplicacions. Taula del 4. 4 per 2, 4 per 6, 4 per 8, 4 per 1 i 4 per 7. Repeteixo, 4 per 2, 4 per 6, 4 per 8, 4 per 1 i 4 per 7. Següent columna. 4 per 5, 4 per 9, 4 per 4, 4 per 3 i 4 per 10. Torno a repetir. 4 per 5, 4 per 9, 4 per 4, 4 per 3 i 4 per 10. Vinga, passem als problemes. Recordeu que heu de posar 1, 2, 3, 4 i 5 i només la solució directament, Vinga, llegeixo. En Bruno té 7 anys i la Sara 9. Quants anys és la Sara més gran que en Bruno? En Bruno té 7 anys i la Sara 9. Quants anys és la Sara més gran que en Bruno? Problema 2. L'Eugènia té 5 clips i la seva germana el doble. Quants clips té la seva germana? L'Eugènia té 5 clips i la seva germana el doble. Quants clips té la seva germana? 3. Tinc 8 pomes i les reparteixo a parts iguals entre 3 amics. Quantes pomes tinc ara? Tinc 8 pomes i les reparteixo a parts iguals entre 3 amics. Quantes pomes tinc ara? 4. L'Àlex té 2 retoladors, l'Abril 6 i en Carles 1.
Quants en tenen entre els 3? L'Àlex té 2 retoladors, l'Abril 6 i en Carles 1. Quants en tenen entre els 3? Problema número 5. Em falten 9 fulls de paper per tenir-ne 10. Quants fulls de paper en tinc? Em falten 9 fulls de paper per tenir-ne 10. Quants fulls de paper en tinc? Vinga, i passem al problema del dia. Escolteu bé. Si estalvies 5 cèntims cada dia durant una setmana, tindràs més o menys de 50 cèntims en acabar la setmana. Per què? Repeteixo. Si estalvies 5 cèntims cada dia durant una setmana, tindràs més o menys de 50 cèntims en acabar la setmana. Per què? Doncs això és tot per avui, d'acord? Si algú s'ha perdut, que es torni a posar el vídeo i ja anirem fent. Vinga, ens veiem aviat.